seva pràctica era idèntica a la dels barbers russos, que, com ja se sap, fan xerricar les tisores en va. Les obren, les tanquen, apunten a l'objectiu. Ara agafen un floc de cabells, adés un altre, i de nou, com per inèrcia, les continuen brandant en l'aire ben de pressa. Creieu que les traduccions no són importants? Aquest llibre ho desmenteix. De fet, la traducció de la Marta Nin és tan bona que, a partir de les paraules, és capaç de crear mons gairebé reals. Vladimir Nabokov, autor rus conegut per la seva novel·la Lolita, era un gran amant de les papallones i de la literatura en general, i va conrear tots els gèneres possibles. Aquest no és un llibre fàcil. Hem de llegir i rellegir per anar observant tots els senyals i símbols que conté, cosa que fa que augmenti la nostra experiència estètica i lectora. La traducció impoluta de la Marta Nin i l'edició característica de Godall Edicions fa que aquesta obra sigui molt i molt recomanable.